Benvinguts a un nou Com Podcast. Com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I en aquest Com Podcast us parlarem dels premis Com Antonius Musa. Molts probablement ja el coneixereu perquè tant per web com per les xarxes l'hem estat promocionant, però és interessant i és important conèixer quines edicions hi ha i també, més important, quina mena de guardons i com es pot arribar a optar a ells. Per conèixer tot això i molt més, tenim amb nosaltres avui el president del Col·legi de Metges, el doctor Sergi Boada, que s'estrena per primera vegada amb els Com Podcast. Benvingut. Bones, Albert, i encantat d'estar aquí. Anem per feina. S'ha trigat 3 anys, ni més ni menys, en tornar a activar aquestes distincions col·legials completament reformulades. Per què hem trigat tant i en què consisteixen? Bé, la veritat és que ens feia molta il·lusió posar-ho en marxa. Com ja saps, en una institució com aquesta hi ha moltes tasques que ens prioritzen. La pandèmia del Covid i també la recuperació de la presencialitat ens permeten afrontar aquest projecte, el qual ens fa molta il·lusió i en aquest tercer any de candidatura ja ho posem en marxa. Ens costa que darrere de tot això hi ha hagut una feinada impressionant. Estem parlant d'un reglament nou, reformular distincions, fes-nos 5 cèntims de tot aquest treball que hi ha hagut, que tu i tot l'equip de comunicació ha estat treballant. Ha estat un treball intens i curiós, perquè quan ens vam ja decidir a fer les distincions, que al final el que fan és premiar l'excel·lència professional, sobretot dels nostres col·legiats, ens vam donar compte que el reglament datava dels anys 90 de l'expresident Soler. Bé, vam tindre que reformular, han passat més de 25 anys, hem tingut que reformular, hem fet un reglament nou que s'ha aprovat per Junta i hem creat una comissió, la Comissió d'Espai de Memòria, amb 4 metges d'excel·lent trajectòria, que són els encarregats al final de decidir entre els nominats aquestes distincions tan importants pel col·legi. Si comencem parlant pròpiament de les distincions, la primera d'elles, i probablement la que té més renom, és la de distinció dels Sants Cosme i Damià. Què premia? Bé, aquesta és la més alta distinció. Al final, el que estem premiant, evidentment, és, com he dit abans, l'excel·lència professional, però de tota una trajectòria, no? Tota una trajectòria d'un dels nostres metges col·legiats, tant del Camp de Tarragona com de Terres de l'Ebre. Aquí, evidentment, que es valora la tasca assistencial i clínica, però també es valora l'aportació a la comunitat en projectes vinculats en salut, la tasca acadèmica, investigadora, etc. Si avancem, una altra de les categories és la de col·legiat d'honor, que en aquest cas està pensada per a professionals que no estiguin vinculats obligatòriament en el món de la sanitat. Sí, estem veient, i són molt importants, totes aquelles professions que no són pròpiament de l'àmbit de la salut. Estem parlant de bioquímics, matemàtics, tots hem vist la importància que han tingut durant la pandèmia i per tant és reconèixer aquesta tasca vinculada al benestar de la ciutadania, no? Des del Col·legi de Metges en aquesta distinció col·legiat d'honor. Volem portar el nostre col·legi i fer-los col·legiats d'honor. I si seguim avançant, una tercera seria la d'entitat col·legiat d'honor, similar a l'anterior, oi? El mateix, una mica el mateix, no? Seria la mateixa filosofia cap al col·legiat d'honor, però amb una entitat. Sí, abans d'avançar per seguir tractant aquestes 5 distincions que comentàvem, hi ha una part important també nova, no?, en aquest sentit, que és qui proposa i com es proposen aquests futuribles guardonats, com funciona. Sí, això és important, Albert, perquè com deies abans, quan ens hem replantejat i aquí tot l'equip ha col·laborat en el reglament d'aquestes distincions, vam trobar molt important que fossin els propis col·legiats els que fessin aquestes nominacions, que arribaran a aquest comitè d'espai de memòria que farà les valoracions per finalment otorgar les distincions. I des d'aquí el que hem de fer és estimular a tots els col·legiats a que entrin a la pàgina web molt ben dissenyada, molt ben explicat i molt fàcil fer les propostes de nominació. En aquest sentit, recordeu que s'ha creat un espai web, com bé deia el president, on estan explicats en detall les 5 distincions, quins són els criteris d'elegibilitat de cadascuna d'aquestes distincions i el més important,
no? Un formulari on qui desitgi pot omplir una, dos o fins i tot les 5 distincions col·legials que avui estem presentant-vos. Si hi avancem, la quarta, en aquest cas, col·legiat de l'any, però que es divideix en 3, oi? Sí, aquí hem de premiar a un col·legiat de Tarragona, a un col·legiat de Reus i un col·legiat de Terres de l'Ebre. I aquí premiaríem la trajectòria durant el darrer any i amb una mica amb els criteris de Sant Cosme i Sant Damià, però amb un període més retallat. No es poden, evidentment, distingir tasques assistencials o clíniques, però també es valoren tasques a la comunitat, tasques docents, acadèmiques, investigadores, etc. Aquí estaria parlant en un interval del darrer any, no? Sí, queda clar en els criteris de elegibilitat, com has dit tu, en la web, però sí que estaríem parlant de períodes, si més no un any, però períodes més retallats. Hem de tenir en compte que venim de 3 anys sense fer-ho, per tant, doncs, podem ser més laxes, no? Hem de tindre aquesta cintura, no? És important, parlaves tu de períodes, fins quan es poden presentar aquestes propostes, no? o postulats a candidats? El període de nominació, i que, potser ho saps millor tu que jo, però crec que és el 15 d'octubre que acabem. Tenim doncs, aquests encara uns dies per fer tots nosaltres aquestes nominacions, i que torno a dir que és important que tots els col·legiats entrin i nominin. Beneït problema que tinguem moltes nominacions a on escollir. A partir del 15 d'octubre serà doncs tasca ja d'aquesta comissió que comentava el doctor Boada, que estudiaran tots els casos, totes les candidatures que s'hagin presentat, i a partir d'aquí elaboraran un informe en quins són els guardonats per ells, que després d'això, si no m'equivoco, ratificarà la Junta. Sí, efectivament, en aquest reglament al final aquestes propostes de nominacions que farà l'Espai de Memòria, com tu molt bé has dit, s'han de ratificar en Junta de Govern. Acabem amb la cinquena distinció col·legial, en aquest cas, a l'equip assistencial multidisciplinari de l'any. Sí, aquesta també és una novetat. Al final es tracta de premiar equips multidisciplinars del nostre territori, equips compostos per diferents professionals i que tinguin una tasca assistencial i beneficiosa per a la ciutadania. Acabem, després de que hem comentat aquestes 5 distincions, 15 d'octubre finalitza el període, a partir d'aquest moment sobre el període d'estudi d'aquesta comissió que s'ha creat, es ratifica en junta, tot això finalment, quan acaba? Quan es presenten? Acabarà, després de tanta feina, acabarà el dia 1 de desembre amb aquesta diada col·legial que celebrarà l'aula magna de la Universitat Rovira Virgili. I aquí no em vull oblidar que aprofitem aquest any, aquesta diada col·legial, per també reconèixer tots els nostres metges honorífics. Els nostres metges honorífics són aquells que han complert aquests 70 anys, però clar, no solament reconeixem els de l'any 2022, sinó que, com hem dit al principi, portem aquí un retras i premiem, reconeixem els de l'any 2020 i 2021. Prop de 150 metges honorífics, que espero tots puguin vindre a aquesta diada i podem omplir aquest saló d'actes. De ben segur. Doctor Sergi Boada, president del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona, moltíssimes gràcies per explicar-nos en detall aquests premis com Antonius Musa, i esperem rebre quantitat ingent de candidatures, oi? Això esperem. No vull acabar sense tornar a estimular, sobretot entreu a la web i ompliu les candidatures, que com ha dit l'Albert, són molt, molt fàcils. Doncs ja ho sentim. Moltíssimes gràcies, doctor Boada. Recordem, teniu fins al dia 15 d'octubre per presentar aquestes candidatures a qualsevol de les 5 distincions que s'han creat. Teniu l'espai web on ho podreu trobar, a la part superior del menú i també en els destacats de la pàgina principal. I fins aquí aquest podcast. Moltíssimes gràcies. Ens veiem i ens escoltem en un altre podcast ben interessant. A reveure!